Rodalies del Pirineu i les comarques gironines, i per tant, sembla, va anar més els propers dies, també van a menys les temperatures, i anirà menys també aquest color del cel, que ja porta dies enterbolit amb aquesta pols sahariana. Això també es neteja a partir de demà. Parlem ara, l'espai del temps. I avui a la contraportada ens submergirem dins dels murals de Santi Moix, un dels artistes catalans amb més rellevància internacional. Dues dècades de pintures i escultures plenes de vida i de color s'exposen als Espais Volat de Barcelona. Fins ara! Per molt més temps junts que caulat. Molt bona nit, seguim amb Anticicló, però per poques hores. Per poques hores, perquè aquest cel que continua avui amb aquests núvols, doncs que seguia veient-se amb aquest color de marró, amb aquest color de pols sahariana, també a Roquetes, a les Terres de l'Ebre, però també, ho veien abans, en d'altres punts, com aquest cel de color marró, que mostràvem també amb aquests estornells que arribaven, ja ho veuen, a Olèrdola, a l'Alt Penedès. Diem que durarà poquet perquè hi ha un canvi. Mirin la previsió de pols en suspensió. Avui ha baixat respecte a la d'ahir, però al llarg de demà, amb precipitacions, ajudaran a netejar